autors catalans que compraria per Sant Jordi. La nova novel·la de l'autor de Guilleries és La llegenda d'un amor prohibit, un llibre immens i generós en què les ferides busquen cicatrius, mentre la bellesa i el dolor es barregen sota la ploma sempre enlluernadora de Ferran Garcia. Abans que la Cati nasqués, durant una nit de tempesta, el mar es va allunyar per sempre de Montanau, el poble dels seus avis, i per sorprenent que sigui, és un tema del qual ningú parla. Una història de passats mal resolts, de crims contra la societat, de secrets i silencis que quan s'escapen dels calaixos mal tancats on estaven reclosos esdevenen perillosos. Les històries de situacions insulars les protagonitzen dones com illes, rodejades del no-res, abocades al somni, a la desesperació o a la perplexitat. S'interroguen i ens interroguen sobre la incomunicació de l'ésser humà. La més delicada i terrible de les històries, una novel·la captivadora que endinsa el lector en un mar de tempestes, antigues premonicions, afectes no correspostos, crueltat, violència i mort, però en què sura, com un tronc on aferrar-se, l'amor. Qui som en realitat? Som el que recordem? Som el nom que ens han donat? Lo blau al meu costat, d'Eva Moreno Bosch, ha estat guardonada en el Premi Nobel a Ciutat d'Alzira, una obra captivadora que destaca per la seva prosa elegant i la profunditat en què explora la força de l'esperança i el desig de llibertat. I si ho deixo tot? Tot. No pots deixar-ho tot. Era un dels inconvenients de servir als altres. Quantes persones decebries si decidia deixar aquella feina? En definitiva, la meva feina, la meva carrera, allò en què gastava més hores al dia i que, en aquell moment, em feia més infeliç.